Una
Desierto
es igual para todos. Pero no todos somos iguales ante la ley. Y cuando dice un temperatura, la sociedad de distinguir entre un hombre que es educado y una mala persona. Sorry.
ens agrada parar així un segon per agrair-vos
la nit d'avui, però sobretot tots estos anys, així, en este pàrquing de la Rada, nosaltres hem tocat 3 o 4 vegades, sempre en un poble que aposta per la música en directe a les seues festes i que sempre ha apostat per la música en la nostra llengua, que encara que sembli natural, no sempre passa a tots els nostres pobles. Així que gràcies, Cullera, per programar este any 2 concerts en la nostra llengua i gràcies a tota la gent que esteu així un dijous. Necessitem saber què està passant així per veure, perquè ens han comentat que demà és festiu a Cullera. Vale, anem per parts. Quanta gent hi ha avui així autòctona de Cullera? Que aplaudis que falta ahí. Hòstia. Quanta gent hi ha de fora de Cullera avui així? Això vol dir que demà alguns no aniran a classe, altres de sobte tindran molt de mal de cap i no aniran a currar, i després vos escriviu que vos fem justificants per al curro i per a classe perquè teniu indisposició, perquè havíeu de veure un concert perquè el grup s'acaba i bla bla bla, no? Sabeu que això no s'ho creu ningú, no? Família, això segueix. Gràcies, de veritat, per acompanyar-nos, perquè nosaltres sempre hem pensat que esta història d'amor, no era una història nostra, era una història col·lectiva. Nosaltres fèrem cançons, però vosaltres les heu portat al cel. Cada nit heu fet vosaltres que això siga inoblidable. Gràcies, perquè sempre hem pensat que en este món, en el que cada dia més ens incita a l'absolut individualisme, hem de posar en valor la col·lectivitat, la nostra gent, la nostra xarxa, la nostra família, els nostres amics i amigues. I en este moment tan transcendent del concert, l'únic moment en el que nosaltres parem, m'agradaria presentar-vos a tot el nostre equip, que a ells no els agrada que els presentem així, perquè els agrada estar en la sombra, però tot això seria completament impossible si no fora per ells. Així que, com ells són així vergonyosos, jo vaig a dir-vos-los tots i totes i anem a fer-los l'ovació més gran. Que la gent que està en la sombra també es mereix sempre un gran aplaudiment. Així que anem allà! Els necessito Arnau, Marc, Quique, Pater Quique Sigles, Jussi, Menut, Paradet, Arturo Gallà, Marmallor, Llúria, Víctor, Paco Pisas, Salvador Antoneta, a tota la família de Pla 21, a tota la gent de Cullera que no és possible. Gràcies, família, per acompanyar-nos. I tant de bo, la vida
desde morir resposta, fotosíntesis, de amor natural. I no vas creixer sense vols, sense estrenar el vestit de colors, enllaires, la fotosíntesi infinita. I jo tan sols t'estava acompanyant, expressant reculls com teus causals, regals amb amor propi, fent fora els teus dimonis i amb molta calma tot arribarà. Una
reeixent amb el millor. Tu dius que és la solució, que tu no busques per la destrucció, que és el regaló. Sigues per la fe, una muralla, que silenci no és una la baralla. La resposta col·lectiva és un mig general, que és necessària. Si genera per qüestionar la salud de aseos, descubre esas manos, es que se amagan al verde, al predicar en el centro, vamos de lado, siempre por el sol. Esto es el millón, que va a sufrir una versión, la reverencia. Ay, Dios, que espera la ilusión que dice de todo. Si espera de una muralla, el silencio es la muralla. La respuesta colectiva es lo que se prepara, que es necesaria. Si venera de
Nosaltres sempre hem pensat que les cançons canvien amb el temps, que prenen altres significats. Esta cançó nosaltres li vam dedicar una cançó d'amor, allò que ens ha cuidat, allò que ens ha vist créixer, la terra compartida, el nostre país valencià, les nostres arrels, les nostres llavors. Però sembla que cada vegada hem de ser més bel·ligerants, estar més pendents perquè venen a invisibilitzar-nos, a raconar-nos. Ens preocupa molt l'ús de la nostra llengua, així que, per favor, nosaltres marxem, però cuideu de la llengua més bonica del món, la Ribera, Cullera. El valencià és nostre i sempre serà. Sempre que busques somriure, amar en el teu carrer, fas passar les ruïnes, perquè sentís quan respire les corbes del teu relleu, tot és un quan et mire. Uns com la mà i un motiu parlar, em pregunten per tu, vull contar que eres especial, no he trobat res igual. Ulisses Junts ben amunt, no he trobat res igual. Com no te vaig estimar, com no te vaig estimar, i és que això és així, perquè
visca la nostra Ribera i que visca el País Valencià antifeixista sempre! Per si de cas, alguna personeta que avui no està així, per favor, regaleu-nos amb la vostra gent un abraç, com si fora l'últim abraç. Dime, torna'm a abraçar, no prena'm ben fort que no anem just per refiar, que no sabem quan tornaràs, sempre ens passa igual, tots els fantasmes venen quan te'n vas, l'amor ho ha silenciat, l'anara tot es trenca en el comiat. Volem per quedar-nos i menys se mantenen, si no t'inolvidable que no pueden despegar. Estos son algo más, estos son algo más, la distancia ya no va, pero que se son la vara, no puede tornar a intentar que no tornes, que no va, entonces esa noche ya no vendrá la
Gràcies, família, de veritat, moltes gràcies. Gràcies per tot, família. Que visca, que visca. La primera